Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a aquest, al nostre canal. Espero que estigueu força bé, que hagueu tingut una setmana fantàstica i fabulosa, que tothom hagi rebut el seu llibre i la seva rosa, jo també. Aquí. Difícil fer-ho, eh? I bé, dit tot això, anem a veure què fem aquesta setmana. Aquesta setmana jo m'imagino que veureu aquest vídeo dimecres, o com a mínim sortirà publicat dimecres, espero. Doncs bé, diumenge és el primer diumenge de maig, que cau en dia 2, i és el dia de la mare. Aleshores, jo volia preparar alguna cosa que fos típica o específica del dia de la mare, però no sé si hi ha cap postre típic. Així que he optat per una cosa que sé que la meva mare, la millor, per cert, li agradarà. Avui prepararem un braç de gitano farcit de nata amb gema pastissera cremada per sobre. Una meravella, sempre que hi ha gema pastissera pel mig, el postre promet. Per cert, he estat voltant per diverses pàgines de rebosteria per veure això de quin postre podia fer i m'he adonat que no es diu crema pastissera com jo portava dient des del principi. Es diu gema pastissera. Així que d'aquí en endavant intentaré nomenar-la així. Si no, espero que em perdoneu. I bé, dit tot això, comencem. I el que necessitarem pel nostre pa de pessic de planxa seran 75 grams de farina, 40 grams de sucre, 3 ous, un pèl de sal i un sobre de llevat. Pel nostre farcit, que en aquest cas serà de nata, doncs necessitarem nata i sucre. I per la nostra cobertura, que la farem de gema pastissera, doncs necessitarem 350 grams de sucre, 75 mil·lilitres d'aigua, 8 ous, 50 grams de mantega i en aquest cas jo utilitzaré colorant alimentari de color groc per donar-li un to més viu. I per donar-li brillantor al nostre braç de gitano utilitzarem mig litre d'aigua i un sobre d'agar que són uns 2 grams. Gelificant o gelatina. A la capsa diu que un sobre d'aquests equival a 3 fulles de gelatina. Així que bé, jo no tenia, normalment utilitzen gelatina de poma, jo no en tenia, així que estaré utilitzant l'agar aquest a veure com funciona. En primer lloc començarem preparant la gema pastissera. Aleshores el que hem de fer és posar a escalfar en una cassola l'aigua amb el sucre. Amb això prepararem un almíbar. I hem de procurar que es dissolgui tot el sucre i que arribi a una temperatura de 114 graus centígrads. Jo per això estaré utilitzant aquest termòmetre, que són termòmetres d'aquests de cuina. I mentre s'està calentant el sucre, nosaltres anirem trencant els ous a un bol. I un cop tinguem els ous al bol, afegirem el colorant alimentari. Una miqueta. Molt bé. I remenarem. I ja tenim els ous barrejats amb el colorant. Mireu quin color més viu. I ara simplement hem d'esperar a que el sucre arribi a la temperatura que volem. Mireu. Això ja està a punt d'arribar a la temperatura i de fet jo crec que ja ha arribat. Així que apagarem el foc. Molt bé. Mireu, 114, no sé si es veu. Bueno, ha baixat ara el retret. Quan prengueu la temperatura intenteu que el termòmetre no toqui el ferro, que sigui el líquid, perquè si no preneu la temperatura del ferro i no és el que volem.
I ara que ho tenim ja a la temperatura que volem, el que farem serà abocar-ho al bol on estan els ous. Sempre s'aboca el calent a sobre de lo fred. I anirem abocant sense deixar de remenar. I ara que ho tenim barrejat, ho colarem, perquè sempre queden trossets, doncs no sé, igual qualla l'ou o qualsevol cosa. Bé, deixem que vagi caient. El que farem serà tornar-ho a abocar a la cassola on teníem el sucre i simplement serà qüestió de que comenci a lligar la crema i que comenci a esparcir. Doncs torno a posar la cassola al foc i aboquem els ous. I afegirem la mantega. Ho posarem a foc baix i anirem remenant tota l'estona, fins que veieu que lliga la crema i que després comença a espessir. Si veieu que s'escalfa molt, la podeu anar retirant del foc i després tornar-la a posar. Ja està lligant, ja s'està espessint, jo crec que li queda una miqueta. I ara que tenim la textura que volíem, el que farem serà refredar-la i aleshores el que jo he vist és que el que fan per refredar-la molt ràpid és bolcar-la sobre del marbre i donar-li unes voltes. Així que ho provarem, a veure què passa. Bé, doncs amb el marbre ben net anem a provar. Mireu que espessa i el color superxulo. I utilitzaré aquest aparell. Llavors, la història està en estirar-ho perquè vagi refredant i recollir-ho. I tornar-ho a estirar i recollir. Ho fem unes quantes vegades i podem anar tocant a veure si encara està calent o ja ha refredat una miqueta. Ja hem refredat la gemma pastissera i l'hem col·locada en un recipient. És recomanable que sigui un recipient de vidre. Aleshores ara el que faré serà tapar-ho amb un film plàstic que estigui tocant la gemma pastissera perquè no faci pell i ho guardarem a la nevera fins a l'endemà. I així és com queda. He procurat que tot el plàstic tapés la gemma i bé, això se'n va cap a la nevera i començarem amb el pa de pessic de planxa. I començarem separant els rovells de les clares. Untem les clares amb una part del sucre l'altra part la reservem. I ara que tinc les clares muntades a punt de neu, m'he oblidat de dir-vos que he afegit el pèl de sal aquí perquè muntessin més ràpid. Reservo un moment les clares i amb la resta del sucre batrem els rovells.
I ara integrem les dues barreges. Com sempre, amb moviments envolvents. Amb molt de compte perquè no baixi. Tamitzarem a sobre la farina juntament amb el llevat. I també integrem una altra vegada amb moviments envolvents, amb molt de compte, que no baixi. Això és més o menys el mateix tipus de pa de pessic de planxa que vam fer pel braç de gitano en blanc i negre. El que passa que aquest cop només és una massa, no la dividim en dos. He preparat una safata de forn amb paper a sobre, bolcarem la massa i l'estirarem bé. Que cobreixi tota la safata. I veieu, ja ho he estirat. Ara tinc el forn precalentat a dalt i a baix a 180 graus. Aleshores el que farem serà ficar el pa de pessic de planxa i el deixarem al forn uns 8 minuts més o menys, però anirem controlant perquè tampoc volem que se'ns cremi ni que ens quedi cru. I aquí tenim el nostre pa de pessic de planxa. Ara, amb molt de compte i amb un drap, el que faré serà donar-li la volta i treure el paper. Anem a donar-li la volta perquè ens interessa que la part aquesta, que és més llisa que l'altra, quedi per fora. Així que utilitzaré un altre drap. Aquest cop, aquest drap, l'he humit una miqueta perquè l'utilitzaré per enrotllar el pa de pessic. I ara que el tinc aquí enrotllat, el reservaré i mentre muntarem la nata. Bé, doncs jo ja tinc aquí preparada la nata. Són uns 300 grams que equivalen més o menys a... són uns 300 mil·lílitres de nata. I si us en recordeu de la fórmula aquella que per cada 200 mil·lílitres afegim 50 grams de sucre, doncs també tinc preparats aquí 75 grams de sucre. Així que tirem la nata i comencem a muntar. Ja tenim la nata muntada i ara anem a farcir el nostre braç de gitano. Bé, aquí el tenim, el farcirem a sobre del drap, amb l'espàtula. I ara l'enrotllem, amb molt de compte també. He posat el braç de gitano sobre de paper film perquè el portaré al congelador i el tindré tota la nit al congelador, perquè així ens serà molt més fàcil cobrir-lo amb la gema pastissera.
I començarem preparant la gelatina perquè així donarà temps a que refredi una miqueta abans de posar-la a sobre del braç de gitano. Així que començo, posem una miqueta d'aigua aquí, aigua freda, i aquí dissolem el contingut del sobre. El resta de l'aigua la posem al foc. Sembla que l'he tirada tota fora. I incorporem el got en el qual hem dissolt l'agar. Hem de portar-ho a ebullició. Ho tindrem al foc fins que bulli i un cop bulli mantindrem el bull durant uns 2 minuts i després retirarem. Això ja està bullint, ho aparto un momentet. I tornaré a posar-ho que torni a trencar el bull. Col·loquem. I ja torna a bullir. Ara ho retiraré del foc, ho posaré en un recipient de vidre perquè es refredi més ràpid. I mentre l'agar es refreda, nosaltres anem a cobrir el nostre braç de gitano amb la gema pastissera que vam fer ahir. Mireu que bé ha quedat. Mireu, ja la tenim coberta. I ara un truc perquè quedi més llis, jo he retallat un tros del paper de forn i ara perquè ens quedi la cobertura més llisa, simplement la posem aquí enganxada i movem. Veieu que llis? Molt bé, doncs ja ho tenim fet. Anem a tirar-li el sucre i anem a cremar-ho. Doncs mireu, així és com ha quedat, la veritat és que té molt bona pinta. Ara simplement hem d'esperar que l'agar es refredi i quan estigui fred el que farem serà pintar el nostre braç de gitano i ja el tindrem preparat. L'agar ja s'ha refredat una miqueta, mireu quina textura, queda superdur. Aleshores el que jo he fet ha sigut agafar una miqueta d'agar i l'he desfet amb un cop al microones, mireu. I ara amb un pinzell pintarem el braç de gitano. Mireu que brillant queda. La veritat és que li dona una altra vista al braç de gitano. I aquí tenim acabat el nostre braç de gitano de nata i amb gema cremada. I fins aquí el nostre vídeo d'avui, d'aquesta setmana. Espero que proveu a fer-ho, que us agradi molt. Recordeu-vos de felicitar mames, mamis, mares, etc. Jo felicito des d'aquí, felicitats mames a tothom, en especial a la meva. I bé, si us ha agradat el vídeo, recordeu-vos de donar-li el dit i bé, podeu comentar aquí baix, perquè ja sabeu que us ho dic a cada vídeo que qualsevol comentari és benvingut. Així que ens veiem la propera setmana, ho deixem aquí, cuideu-vos moltíssim, adeu!